I ara donem pas al nostre corresponsal que està en el centre de Palma per veure el lloc de feina de la Camila Arcos Salazar. Donem pas. Pues sí, Juan Antonio, ens trobam en el mateix centre de Palma, en el parc de la mà d'aquesta encantada ciutat, i ens dirigim cap al restaurant Ombu, on la Camila Arcos Salazar, alumna de l'Institut Guillem Colom Casa de Soia, està fent les seves pràctiques, la seva formació en centre de treball. Doncs cap allà anem. ¿Y a otros compañeros? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Espero que vea todo muy bien, que disfrutéis mucho, que la encurréis mucho, que os cojan en el esto donde estéis y que nada, que buen verano a todos, que vaya muy bien. Pues fins aquí el programa d'avui. Tornem la connexió en els estudis centrals. Juan Antonio Fernández Vila, Palma de Mallorca.